Doncs és un preciós encàrrec per tots tres, de la mà del Daniel Anglès, el productor artístic de l'espectacle i alhora director del Condal. Sí que en Dani havia vist un espectacle anterior, que en aquest cas signava The Feliwets amb mi mateixa, com a Míriam, vinculat amb el llenguatge del cabaret, i va ser una bonica oportunitat el fet d'entrecreuar camins sense que tinguin res a veure un espectacle amb l'altre, però sí seguir mantenint viu coses que també hem parlat molt amb vosaltres com a teatremusical.cat, el llenguatge del cabaret des d'una perspectiva contemporània i amb una companyia jove, mirant el Nadal d'una manera satírica, irònica, i alhora aquesta autoparòdia ens permet també reivindicar el Nadal des del caliu, des d'allò humà i des de la proximitat. Regala petons, regala petons. És Nadal i es desenfrenen totes les passions. Molts temes d'aquí, catalans, i també hi ha temes d'americans, o sigui, els típics que sentim pels carrers durant aquestes festes i res, que ens inunden, doncs aquí també. Ha sigut tot un repte, però molt interessant, d'adaptar la coreografia a aquest espai petitó, molt proper al públic, i intentar de combinar diferents estils, més jazzeros, més contemporanis, més... bueno, però molt guai. Són 4 intèrprets i aleshores algunes cançons estan acompanyades per piano, algunes per guitarra i algunes són a capella, i tot és com en acústic. Mira, hi ha molts matisos diferencials sent el mateix material. I jo crec que això és màgic des del punt de vista de cafè-teatre, et prens una copa. Segurament moltes vegades pots anar a veure diversos solistes que canten jazz, però alhora cada experiència és diferent. Doncs en aquest cas, des d'un punt de vista de teatre musical, i per tant tots els llenguatges alhora, cadascun d'aquests homes i dones, aquests éssers preciosos que amb molt de risc i molta entrega, que són els 8 intèrprets, ens han acompanyat, donen i han construït coses diferents del personatge, de la interpretació en tots nivells, i això fa que no veus exactament el mateix sentit de l'humor, no veus exactament la mateixa comèdia, tot i estar tothom allà, en aquella bèstia cabaretera. Jo crec que sí, que la gent ha de venir més d'una vegada. Des del 9 de desembre, primera funció, 16 estrena oficial, fins al 6, el dia de Reis.